Les eines que tenim des de l'àrea d'activitats energètiques, o sigui, l'àrea de casa, no? L'eina que tenim són els caçadors i necessitem la seva col·laboració per tal d'augmentar la mortalitat de la població de senglars. Sí que és cert que la Generalitat en aquests moments són els que quasi ens volen obligar a caçar més dies, i escolti, fins on podem arribar. La nostra vida personal i familiar i el cost econòmic i social que tenim, no podem estar tot l'any casats. I ja s'està convertint una mica en demanar-los que facin una feina. I per tant s'hauria de pensar no sé els caçadors o sí que destinar recursos econòmics a aquesta lluita contra les poblacions de senglar. El caçador avui en dia jo crec que està molt mal vist, que és una persona que mata animals, que surt a la muntanya només a fer mal, i jo crec que és completament el contrari. Hi ha molta... la gent no coneix el nostre món i ens el critica molt. La gent del territori en general entenen perfectament els caçadors. La gent urbanita de Barcelona de la ciutat té poc coneixement. Si no caçéssim senglars, la població seria molt més gran de la que hi ha ara i hi hauria molta més competència per al menjar que es troba a la muntanya. Això acabaria sent un problema molt greu perquè quan s'acaba el menjar a la muntanya agafarien més confiança, s'aproparien més a les cases. Controlar la població també vol dir evitar l'encreuament en port domèstic. Sabeu que hi ha zones on es poden encara creuar perquè hi ha porcs que puguin estar per la muntanya. També necessitem, hem d'intentar que la productivitat disminueixi, també que siguin menys productius. Quan més accés tenen a aliment, tant si és perquè entren en un contenidor com si és perquè entren a menjar en un conreu, més estan criant. El que sí que constatem des de la nostra associació és que els mètodes actuals no funcionen. De fet, la població en els últims 20 anys no ha parat d'augmentar, tot i que el número de captures han augmentat. Buscant solucions i també veient solucions que s'han adaptat en altres espècies, creiem que l'esterilització pot ser una solució que inclou totes les idees o tots els preceptes que la societat actual demana. És un mètode que respecta a l'individu, és un mètode que no provoca cap interacció dins de l'ecosistema. Tot el que fem de gestió hem d'intentar fer-ho sense domesticar-los.